M'he passat tot el matí preeditant i pujant a l'FTP, arxius, i aquesta tarda, quan deixi tot el material pujant, aniré a fer una volta. Ja tinc una ruta preparada per un parell de mesquites antigues, un palau, un temple, i aviam què tal, Curiositats de l'Iran. Els semàfors, la gran majoria, estan amb intermitència, ni que sigui un creuament, per lo que bàsicament estan amb intermitència vermella i no fan funció de semàfor, simplement és d'alerta que hi ha un creuament amb els dos cantons, amb els dos sentits, o sigui, amb les 4 cantonades els semàfors estan igual. És un indicatiu. Una altra curiositat és la gran quantitat de dones amb el nas operat, amb el nas acabat d'operar. Quan els operen el nas, se'ls hi posa una gassa i després, posteriorment, alguna més com un esparadrap, una gasseta més petitona, i es veu que l'Iran és el país que lidera els retocs corporals, els retocs d'aquests, cirurgia estètica. I està totalment acceptat, o sigui, ningú s'amaga de res, ni es queden un cap de setmana a casa perquè tenen un esparadrap o una gassa al nas, ni molt menys. Ahir, per exemple, ahir la tarda que vaig estar donant voltes, potser em vaig trobar entre 50 i 100 dones amb el nas tapat. O sigui, l'operació era recent. I ahir, que era un dia de sortir a passejar, o sigui que no s'amaguen de res, la família ho sap, la feina ho sap, els amics ho sap, està totalment acceptat. No he vist cap home, però, according to Wikipedia, els homes també es fan retocs, no tant possiblement com les dones, però es veu que aquí a l'Iran també els homes es fan retocs. Curiositats. Una altra curiositat, se'm desfarà el gelat, és Isfahan. Ni un sol gos, ni un, però ni un, He vist 4 gats amb un que m'acabo de veure ara. 4 gats en 3 dies. I ni un sol gos. Animals de companyia no n'hi ha. I els gats que m'he trobat eren gats de carrer, o sigui que estan per aquí ensumant les escombraries. Gossos sí que em vaig veure quan vaig entrar a l'Iran des d'Armènia, això molt a prop de la frontera, i els vaig veure, no sé si en una benzinera o... Sí, després de Massoler, abans d'arribar a Massoler, a la muntanya també em vaig veure. Hi havia vaques, no sé si eren gossos pastor, però estaven per allà donant voltes. I els que em vaig trobar a la gasolinera eren gossos de carrer que estaven per allà, vivint allà. Res més, el gelat, que se'm desfà. Divendres 7 de juliol, segon i últim dia de descans a Isfahan, que m'ha anat molt bé. És una ciutat molt guapa i el relax i el no conduir m'ha sentat molt bé, però és l'últim dia perquè demà ja continua la ruta cap al sud. La primera parada del dia ha estat al Palau Hasht Behesht, molt a prop de l'hotel, i on hi vaig passar-hi ahir al vespre, però avui de dia molt millor llum i pots gaudir del parc. Una parada imprescindible, molt guapo. I a continuació caminar cap a la gran plaça Nakhche Jahan. Ja hi vaig estar ahir, impressionant de nit, en veure tot l'ambient familiar, tota la gent seguda per allà a la gespa i els nens corrents i jugant. I ara de dia molta menys gent perquè toca el sol i a part se suposa que la gent està fent feina, per lo que és un lloc de trobada quan es pon el sol i es pot estar a la plaça, perquè ara quin
sol de justícia, molt fort, però que guapo també caminar per la plaça amb molta menys gent i podent-la veure amb tots els colors. He caminat a tot el voltant de la plaça, començant per la gran mesquita Imam Khomeini. A continuació, cap al mig de la plaça hi ha la mesquita Sheikh Lotfullah i davant d'aquesta, a l'altre cantó de la plaça, mirant-se, hi ha el Palau Ali Kapur. Que xulo, perquè té unes columnes molt altes que són de fusta i ha aguantat al llarg dels anys. Molt xulo. I just abans que comencés a pondre's el sol, he caminat cap a la porta nord, oposada a la mesquita Imam Khomeini, la porta nord, que és el Keisaria, la porta Keisaria, on allà he trobat una cafeteria, museu, que també es diu Keisaria Cafè, on he pogut pujar a dalt i just a la taulada d'on a sota hi ha el basar, amb totes les paradetes, allà a damunt de la taulada hi ha taules i he pogut fer un gelat amb totes les vistes a la plaça. Estic a la terrassa, una terrasseta cafè que tenen muntada a la taulada de la porta sud. És impressionant les vistes. M'han fet pagar 1,5 milions de rials, que són 3 euros, per poder entrar a la terrassa i també inclou la beguda. Que bé el personal de la cafeteria, molt amable, molt servicial, m'han ajudat moltíssim, els he demanat per un lloc on anar a sopar i s'han preocupat, l'han buscat i me l'han explicat molt bé, un anglès perfecte, s'entén perquè és un lloc privilegiat, no he vist turistes occidentals, però entenc que sí que hi ha turisme del voltant, jo no arribo a conèixer-la, a diferenciar-lo, però turistes occidentals no n'he vist. Hamdani Sultan, yeah. It's like a traditional palace. Okay. So it should be this street, right? This one? Is it far from? No, it's here. So it should be here, right? Yes. Deep traditional. Search it for me? I don't have internet. I will search it for you and then Thank you. A continuació de la cafeteria hi ha un museu que es pot visitar i que val la pena. M'ha agradat molt. On tenen una finestra que dona just a la plaça, que ja era de nit, i també l'he pogut gaudir amb unes vistes així de nit molt guapes.
This one is the period, Period, Pahlavi period, 60 or 70 years 60 or old. 70 years old. Yes, This is bronze. Yes, bronze. This is a camel Camel bone. bone. And this is for- the animal. Yes, of for animal. animal. Yes, that one is from Qajar period, 150 or 170 years old. Okay. Material is silver and for animal. The animal, la banya. Yes. And this is This stones. This one is steel. Mm-hmm. Yes, that one is silver. Mm-hmm. And this one is Safavi period in Finnish Safavi, 350 years old. Okay. And this material camel bone, Camel bone and steel. steel. Yes. Good. Perfect. Yeah. I ja sortint de la plaça m'he adreçat al restaurant que m'han recomanat al cafè, el restaurant Hamda Mossaltaner, Hamda pels amics, i és molt a prop d'on estava, per uns carrerons, i realment doncs, he menjat molt bé i peix, no sé d'on l'han portat, però perquè tot això està molt sec, però molt bé que he menjat, i d'allà molt amables, perfecte, i d'allà ja directament tornar cap a l'hotel a dormir perquè demà més continua la ruta cap al Nepal. Aquest carreró que ve del carrer que surt de la plaça on hi ha el bazar, aquest carreró que està bé, però que no hi ha gent a part del senyor de la moto, ve a parar aquest restaurant que me l'ha recomanat la noia del cafè d'allà a la plaça. La porta brutal, quina porta, fusta massissa guapa. L'entrada no és res especial, farem els dins. Sala gran. Ja ho podeu obrir i veure les estrelles. Que guapo. Salmon? That's salmon. Salmon fish? No, mohina, gazelle. Mohin gazelle. Salmon? No. Gazelle. Salmon, yes. Yeah. That is salmon. Then mohin gazelle or salmon. Yes. Okay. Són les 10 del vespre, caminant cap a l'hotel. Taula per jugar escacs. Estic caminant per un parc per tallar camí. I es pot veure doncs, gent asseguda jugant als escacs, però també et pots trobar gent a la gespa o al mateix terra amb una alfombra jugant a les cartes o simplement doncs, fent el te o patant la xerrada. Ahir vaig passar per aquest parc, devien ser les 11 del vespre, hi havia menys gent, avui és divendres, i el mateix, o sigui, tranquil·litat, segur. No sembla que hi hagin robatoris, atracaments i coses d'aquestes. Borratxos pel camí, pel carrer, segur que no te'n trobaràs cap. I res, la gent està aquí simplement passant l'estona amb els amics, amb la família, xerrant. Hi ha parelletes, hi ha molts grups de nois, parelles de nois, també jugant amb el mòbil, mirant vídeos i potser només patant la xerrada. I bueno, pots caminar tranquil. Aquí no hi ha motos, que n'hi ha per tot arreu. Aquí no cal perquè poden passar per fora. I res. El comentari del migdia del tema de les operacions estètiques,
que només havia vist noies, doncs rectifico perquè aquesta tarda he vist 2 nois. Mira, allà baix hi ha un gat. 5è gat que veig. També avui he vist 2 nois amb la mateixa operació. Una operació de nas, operació estètica de nas. I parlant del tema del nas, em sembla que canvis estètics de nas sembla que siguin més comuns, totalment acceptats, i més comuns potser que inclús tenir-se el cabell, perquè no recordo haver vist molts canvis estètics de cabell, de color de cabell. I els cabells es veuen, o sigui, hi ha poques dones que estiguin totalment tapades, que només se'ls vegi la cara. La majoria, la gran majoria, se'ls veu el cabell, i hi ha moltes que porten el mocador, però el porten caigut al coll i ensenyant totalment el cabell.